Hem de dir, en primer lloc, que aquesta sala fa un goig enorme. Poques vegades, Josep Bassot, un acte homenatjant una persona convoca tantes persones, tant de públic, perquè a més hi ha una sala també habilitada a baix que ho veuen a través de pantalla i també es podien connectar a l'acte. Sigueu tots benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans i molt especialment en aquesta celebració de festa que vol ser de reconeixement i alhora una demostració d'afecte. Un afecte i un reconeixement pel nostre estimat Josep Bassot, un dels homenots de la cultura catalana actual. I no tothom pot ser homenot, perquè per ser-ho es necessiten moltes, moltes, moltes condicions. Jo ara no vull continuar amb l'ús de la paraula, però que deixaré que siguin les paraules de la Institució de les Lletres Catalanes, de l'Abadia de Montserrat, del Govern de la Generalitat de Catalunya, les que parlin de Josep Bassot en aquesta inauguració. I per tant, prendrà la paraula en primer lloc la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Isasco Narretxe, a continuació el pare Manel Gasch, pare abat de Montserrat, i a continuació passarem un vídeo de la consellera de Cultura, Natàlia Garriga, que no pot ser aquí perquè sabeu que coincideix amb els creus de Sant Jordi, precisament avui i aquesta tarda. Per tant, passo la paraula a la directora de la Institució de les Lletres Catalanes. Moltíssimes gràcies, Teresa. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí. És, com deia la presidenta, una meravella veure tantíssima gent que ha vingut a mostrar estima al pare Bassot. Teresa Cabré, doncs, presidenta de la Institució de les Lletres Catalanes, Manel Gasch, pare abat de Montserrat, conseller Joan Maria Pujals, conseller de Cultura de Menorca, directora general de Política Lingüística de Balears, degana de la Institució de les Lletres Catalanes, director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, diputats, president de l'Acadèmia de Bones Lletres, director de Serveis Territorials de Barcelona, autoritats, segur que m'estic deixant algú, autoritats, participants, amigues i amics, moltes gràcies per ser aquí. Vull agrair també la feina que ha fet des de la institució el Xavier Montoliu per organitzar tot aquest homenatge, s'hi ha deixat la pell. I tot i que és una pregunta que té una resposta massa òbvia, si hem de jutjar per l'enorme quantitat de persones que s'han aplegat aquí avui i que han fet fins i tot que haguéssim d'habilitar aquesta sala annexa, no vull deixar de fer-la. Per què som aquí i homenatgem Josep Bassot i Montaner, el pare Bassot? Enguany, el pare Bassot ha celebrat una triple efemèride: els 50 anys d'ordenació presbiterial, els 50 anys al capdavall de les publicacions de l'Abadia de Montserrat i els 80 anys del seu naixement, que va ser el passat dia 3 de novembre. I, òbviament, l'homenatgem per tot això, però, sobretot, l'homenatgem pel destí que va triar quan era un infant. Un nen, una nena, rep milers d'estímuls, n'escull un i d'aquell estímul se'n diu destí. I aquest estímul, m'atreviria a dir, pel pare Bassot va ser la curiositat de saber, el plaer del coneixement. El pare Bassot va créixer en una casa on hi havia molta cultura, on hi passaven moltíssimes coses. Però de totes aquelles coses, ell es va interessar sobretot pels relats familiars sobre la Guerra Civil que li contava la seva família i que sentia també a Pòrtol, al poble. Es van interessar per l'extensa biblioteca familiar. Va prendre les rondalles d'Alcover sense que ningú li hagués ensenyat a llegir. Per la música que estudiava i que, pel cançoner popular que el seu avi patern hi havia començat a plegar cançons de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa, havia començat a recollir. Per la llengua i la literatura, quan va llegir Francesc de Borja Moll i estudiava el diccionari de Fabra, o quan sentia parlar de les tertúlies literàries a casa de la seva tieta Mercè. Es va interessar per la cultura popular en boca també dels glossadors de Pòrtol. Tanmateix cal dir que aquesta curiositat de saber, aquest plaer del coneixement, aquest destí, no haguessin estat absolutament res sense la seva immensa, gairebé impossible d'imaginar, titànica capacitat de treball, sense el seu afany per aconseguir l'excel·lència,
Sense la seva vocació de servei al país, sense la seva generositat, hi ha tanta gent aquí perquè el pare Massot ha estat un home generós tota la seva vida, de vegades en un context hostil. Investigador de renom internacional, amb més de 30 monografies sobre la Guerra Civil, especialment a Balears, estudiós de la llengua i la literatura, de la història religiosa, del cançoner popular, però també editor de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, l'editorial més antiga d'Europa, amb més de 5 segles d'existència. De vegades ens hauríem de recordar d'aquestes coses també. Director de la revista Randa, de Serra d'Or, activista i promotor cultural, fundador de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, col·laborador de la Gran Enciclopèdia Catalana, membre de l'IEC, de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, conservador del fons de l'obra del cançoner popular i tantes, tantes, tantes altres coses que l'han fet mereixer tots els guardons que ha obtingut, entre ells el Francesc de Borja Moll, la Creu de Sant Jordi, el Premi Nacional de Cultura Popular, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Medalla d'Honor de la Xarxa Vives d'Universitats, la Medalla d'Or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. És també doctor honoris causa per la Universitat de les Illes Balears i la Universitat de València. Fer-li un homenatge, doncs, és un acte de justícia. És tornar de manera absolutament insuficient un deute, el deute que li tenim per la seva formidable aportació al país. Pare Massot, el nostre agraïment infinit per haver triat aquest destí i amb la certesa que també, gràcies al teu llegat, al teu exemple de perseverança i rigor, al teu afany d'excel·lència, ara mateix, en algun lloc, hi ha un nen, hi ha una nena, en algun racó del país, triant com a estímul la curiositat del saber, el plaer del coneixement. Moltes gràcies. De passar la paraula a Pare Abat, explicar-vos que l'acte tindrà tres parts. No sé si això ho explicaràs tu, Teresa. Si ho... Sí, però pots explicar-ho tu. Fantàstic, ja has començat. Doncs ho explico jo. Tindrà tres parts. Una, que hi haurà una conversa de la historiadora Margalida Tomàs amb el pare Massot. El coneixerem una mica més en primera persona. Després s'abordaran els eixos de la seva trajectòria professional amb la participació del Manuel Llanes, per la part més filològica i editorial, de la Carme Gregori, per la part filològica d'Història i Cultura, amb el Joan Martí Castell, membre de l'IEC, que tractarà també de la història de la llengua i la filologia, i en Ramon Pinyol, que parlarà de la història de la literatura, i la Carme Oriol, de la filologia. I acabarem amb música de la Maria del Mar Bonet i en Borja Penalba, que cantaran cançons del cançoner popular. Ara sí, moltes gràcies. Molt bé, doncs passem ara la paraula a Manel Gasc, pare abat de Montserrat. Gràcies, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, autoritats, una salutació especial als que heu vingut des de Mallorca, i senyores i senyors, estem aquí, els tres monjos de Montserrat, amb el pare Massot, amb l'esperit dels familiars, quan es fa un homenatge a algú de la família i evidentment hi volen participar. Sobretot és aquest esperit i, per tant, en primer lloc, donar les gràcies per l'acolliment i per la invitació que evidentment no només és a ell, que és l'homenatjat, sinó que és també a nosaltres, els seus germans de comunitat. Naturalment, repassar la seva obra, repassar la seva trajectòria, fa anys que es va fent i aquest any d'aniversaris doncs, s'ha fet d'una manera encara més ampla en la miscel·lània que se li va oferir des de les publicacions i que es va aconseguir que fos una sorpresa per ell mateix, tot i els 60 col·laboradors, i en el qual, evidentment, es veia no? la seva immensa trajectòria intel·lectual i també amb el llibre d'entrevistes biogràfic d'en Ginart i tants altres articles. En un d'aquests articles es deia una cosa una mica exagerada, potser, que semblava exagerada, que era que el pare Massot era una estructura d'estat.
Però després el periodista ho raonava, i ho raonava i t'arribava gairebé a convèncer, eh? De dir que realment tota l'obra i tota la trajectòria fan reflexionar. Jo només voldria dir, a part d'aquest agraïment inicial per ser aquí, la regla de Sant Benet té un capítol molt interessant que parla dels artesans del monestir. I encara que es refereixi al treball artesanal, com fem avui en dia, no? Que fem unes lectures extensives dels continguts de la regla, parla d'una qüestió molt més profunda, que és de la integració dels dons personals d'un monjo dintre de la comunitat i com aquesta integració, en el fons, és un bé comú per tots. És un bé comú per la persona al qual se li permet desenvolupar tota la seva capacitat i, naturalment, és un bé comú per la comunitat que s'enriqueix amb tota aquesta aportació. I diria que, evidentment, la trajectòria del pare Josep Massot, del Josep Massot per nosaltres, és ben bé una actualització, 15 segles més tard que fos escrit aquest capítol, d'aquest contingut. I el que és molt interessant és que aquest capítol diu que això només funciona si l'artesà és prou humil per no envenir-se del seu treball. I a mi em sembla que quan un veu la trajectòria del pare Massot es pot arribar a la conclusió que només amb una certa humilitat un té aquest estímul d'anar sempre més endavant, perquè sempre sap que l'obra no està acabada, que la recerca no està complerta, que queden tantes i tantes coses per fer, com ell mateix ha dit i s'ha quedat curt, que té feina per 150 anys, té feina per l'eternitat, eh? El pare Massot. Però ben bé és això. I durant aquests 60 anys de vida monàstica del pare Massot, doncs la seva feina jo crec que sempre ha estat marcada per aquesta humilitat, una humilitat que no nega cap de les capacitats, eh? Però és aquesta humilitat que es manifesta en aquest tracte tan generós, en aquest tracte tan afable i tan cordial amb tanta gent, que em sembla que és una de les claus que avui també aquesta sala estigui plena i que a la de baix segurament hi hagi molts més amics. Un tracte que alguns que som aquí i altres que no hi són, com el mateix pare abat Josep Maria Soler o el mateix ex-prior i actual administrador Ignasi Fossas, doncs coneixem perquè hem treballat al seu costat en el despatx del monestir de Montserrat i sabem, i hem estat testimonis directes de les converses telefòniques, del tracte amb nosaltres. I voldria fixar-me en això perquè em sembla que és la millor aportació que puc fer com a abat de Montserrat i com a germà de comunitat de dir això, no? que per sobre del científic excepcional, per sobre de l'investigador, del filòleg, de l'historiador, de l'home que ha tirat endavant un editorial que no té absolutament res a veure avui en dia amb el que era fa 50 anys quan ell en va assumir la direcció, doncs hi ha aquesta persona, aquest monjo, afable, humil, treballador, i que en el fons aquest capítol dels artesans del monestir acaba amb un dels lemes no tan conegut com el prega i treballa de la vida monàstica, que algun abat, i això també és aplicable al pare Massot, deia que no era prega i treballa, sinó que era prega i treballa, i treballa, i treballa. Doncs aquest capítol acaba amb una frase que és que en tot Déu sigui glorificat. I jo em quedaria una mica en aquest en tot, perquè potser la col·laboració del pare Massot és aquest una mica tot, no? Per l'amplitud, de temes, per l'amplitud de dimensions que ha après la seva trajectòria i que encara aprèn. Perquè us puc assegurar que continua treballant
totes les hores del dia pràcticament o totes les que pot. Que res més, moltes gràcies, felicitats Josep, perquè una vegada més doncs jo penso que es fa justícia amb tot el que has fet i la societat doncs t'ho retorna i estem molt, molt orgullosos d'estar al teu costat avui. Gràcies. Passem ara la paraula a Natàlia Garriga, consellera de Cultura, que ha enregistrat un vídeo. Bona tarda a tothom. M'hagués agradat ser avui en persona amb vosaltres a l'Institut d'Estudis Catalans per celebrar els 80 anys de Josep Massot, el pare Massot. Quan ens trobem davant d'un intel·lectual d'aquestes característiques, es fa difícil fer una aportació que estigui a l'alçada. La seva trajectòria és tan transcendent i valuosa per la cultura dels Països Catalans que només podem agrair la seva feina silenciosa, constant i discreta, d'unes dimensions i d'una magnitud gairebé impossibles d'igualar. Com a Departament de Cultura, la nostra intenció és construir un sistema cultural de referència i per això és decisiu posar en valor figures com la seva. És important també que transmetem tot el seu llegat com a historiador, assagista, editor, com a dinamitzador de la nostra cultura. Gràcies, pare Massot, per explicar la nostra història, per estudiar i millorar la nostra llengua, per la teva contribució extraordinària com a editor. Ets un referent per la teva trajectòria, per la teva erudició, pel teu compromís i per la teva perseverança. Desitjo que siguis molt feliç en el teu 80è aniversari i que aquest acte serveixi per refermar la gran estima que té la cultura catalana. Moltes gràcies. Molt bé, després d'aquestes paraules, intentaré reprendre l'inici de la presentació de l'acte. He dit abans que aquesta era una celebració de reconeixement i d'afecte. De reconeixement per tot el que has fet, Josep, que és molt, moltíssim i de molt valor. Has estat per damunt de tot un estudiós, un investigador, un mestre, encara que no fessis classes. Has estat un treballador infatigable en la producció d'obres de tota mena, recopilacions, dietaris, assajos, crítica literària. Has estat també un promotor, un gestor eficaç i incansable. Des de 1971 al davant de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. I després, director de Serra d'Or. Has organitzat els Premis Serra d'Or. Has participat en jurats de premis, no els podríem comptar, en la concessió de borses d'estudi. Has fet reviscolar organismes que, com la Societat de Llengua i Literatura, històricament aglutinada en la Societat d'Estudis Històrics, no tenien vida per ella mateixa. En vas ser també el director de la revista Llengua i Literatura i de la Societat. I has estat un home lleial a les teves creences i al servei de Montserrat, de l'Institut i de la Catalanitat. L'Institut ha comptat amb els teus serveis. No podrem oblidar la teva aportació, no només com a membre i servidor fidel de totes les empreses que se t'han proposat, sinó també com a president de la secció històrico-arqueològica. Per totes aquestes coses i moltes més que després els nostres col·legues en parlaran en profunditat, t'estem molt reconeguts. Per nosaltres has estat un far de treball i ho continuaràs sent encara perquè tens, com deia el Pare Abat, moltes hores encara de treball i moltes tasques que has de fer i t'has proposat de fer-les. Però al costat de tot això és un acte d'afecte, d'amistat, per com ens has tractat, com has actuat i com has mostrat el teu afecte, bonhomia i generositat. Afecte, doncs, i estimació. Per això hem de celebrar avui, en aquest 80è aniversari, un acte que és rodó per una persona que també compleix totes les característiques i totes les virtuts d'allò que ens agradaria almenys assemblar-nos.
Gràcies, Josep, per tota la teva aportació, per tota la teva feina i, sobretot, per la teva manera de ser i pel teu suport. Moltes gràcies a tots vostès. Com ha dit abans la presidenta de la Institució de les Lletres Catalanes, ara l'acte té una part més acadèmica de contingut, amb una conversa entre el pare Massot i Margalida Tomàs. Després serà seguida d'una taula rodona coordinada per Lluïsa Julià i en la qual participaran Manel Llanes, filòleg, Carme Gregori, filòloga, Joan Martí, membre de l'Institut i especialista en Història de la Llengua, Ramon Pinyol, president de la secció històrica arqueològica, i Carme Oriol, també filòloga i especialista en literatura popular. Com que nosaltres ara ja baixarem de la taula i la taula rodona, la segona taula rodona, la moderadora haurà d'actuar des del faristol perquè són molts membres a la taula, a continuació, quan acabi la taula rodona, seguirà la intervenció musical a càrrec de Maria del Mar Bonet amb Borja Penalba. I, si tot va bé, si pot ser, la presidenta del Parlament, Laura Borràs, vindrà i podrà cloure l'acte abans que no parli el pare Massot. Dic si tot va bé perquè no és segur que pugui arribar, per tant, sobre la marxa anirem improvisant. Acabarem, doncs, l'acte amb unes paraules del pare Massot des de el faristol. Prego, doncs, que pugin ara a la mesa Josep Massot i la Margalida Tomàs. Bé, ara ens toca conversar. Ens ha tocat conversa. Jo, com que tota la gent que està aquí coneixeu en Josep, ja sabeu que les converses amb en Josep semblen ser molt llargues, no? I una característica que tenim tots és que no escatima temps a l'hora de parlar. Però clar, nosaltres sí que tenim el temps molt marcat, o sigui que no podrà ser una conversa en el sentit estricte del terme, no? O sigui que farem el que podrem. Com sempre. Com sempre, eh? O sigui que... Bé, jo crec que és com una mica inevitable repetir coses. És que, clar, la primera cosa que s'ha de dir és donar-li una triple felicitació perquè és un any especial, no? De moltes, no? Que celebres moltíssimes de coses. I l'altre, per allò volia començar, clar, com que tenim molt poc temps i han sortit tantes coses interessants aquests últims moments, amb el llibre d'entrevistes del David Ginard, que tota la seva vida està molt explicada, jo crec que és més discret intentar passar i fer, parlar una mica i s'ha acabat. Després, clar, jo el que et volia, primera cosa que et volia preguntar és, clar, aquest any t'estan, diguem-ne, caient a sobre una quantitat de reconeixements, no? I d'homenatges, com ara que som aquí. I bé, la primera pregunta és, com el dus tot això? Mira, tan bé com puc. Perquè, no? Perquè fa moltíssim d'anys se van fer un número d'homenatge a Lluc, i si estic parlant de molt d'anys, i me'n record que va telefonar i diu és que m'heu fet sant en vida. I jo trobava, i això era el 7. O sigui que han passat i has tingut moltes més coses. Sí, ho dus amb resignació i elegància? Són coses que toquen fer de tant en tant i que no queda més remei. Val. Després, clar, jo que he vist llegint el llibre aquest que t'han donat i totes les coses que estan sortint, i avui ja ha sortit, i mireu que encara falta parlar amb molta gent, és que t'estan fent molt d'homenatges, però bàsicament, diria jo, quasi que t'estan fent són manifestacions d'agraïment, avui t'ho han dit i t'ho diran encara molt més, no? I, però són manifestacions d'amistat, també, no? És un agraïment per la feina pel país, de la feina de país que fas, però està ple de gent que t'agraeix individualment coses que has fet per ell. Estàs d'acord? Amistat? Sí, tot.
Fa dos mesos que estic gairebé col·lapsat i estic molt content que la gent siguin amics, perquè jo també en soc. Però arriba un moment que ja no pots més. És que això... Sí. Però evidentment estic molt content. Després de tota aquesta feinada que has fet, i avui se'n parlarà, clar, si ho haguéssim com d'esquematitzar molt, podríem dir que clar, una feina teva ha estat la d'editor i l'altra ha estat la d'investigador, però també ha estat, i has dedicat moltíssimes hores com a programador i gestor cultural. Com que de les dues primeres ara se'ns parlarà, tu ens pots dir alguna cosa de la tercera? Has dedicat centenars, per no dir milers, d'hores a societats que serveixen per expedir i consolidar la llengua i la literatura catalanes. Des de les noves, les que crees o ajudes a crear, fins a les que t'incorpores i els dones nova d'això. Doncs, per exemple, l'AIL, per començar per alguna, no sé, el que creguis. Què ens dius? Has de parlar tu, perquè si no parlo jo no sí. Va bé. No sé què hi ha. Això, per mi, és una de les coses que he dedicat més hores de la meva vida, perquè vaig de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, vaig assistir al primer congrés que es va fer l'any 1970 a Amsterdam, que va ser una setmana abans que després vaig agafar el tren per anar a Múnich, que hi vaig passar uns mesos, i en aquell moment ja es va fundar l'associació amb una comissió gestora, que jo encara no en formava part, però que ja em van demanar que ja hi comencés a col·laborar d'alguna manera, el doctor Badia i el germà Colón. I aleshores, al cap de 3 anys, el 1973, quan es va fer el segon col·loqui, que en realitat era el tercer, que es va fer a Cambridge, a Anglaterra, allà em van elegir secretari d'aquesta associació, que oficialment es va formar aquell any. I em vaig ser, des d'aleshores, em vaig ser secretari durant 20 anys, però ho vaig haver de deixar per qüestions de malaltia, com diverses vegades m'ha passat al llarg dels anys, que el meu cos no aguanta tota la feina que li faig fer. I aleshores, després, vaig tenir la sort que em va substituir la Lídia Pons, que ho ha fet durant també molts anys. Però aquesta associació, el fet de formar part d'aquesta associació, em va permetre de tenir un munt de contactes a tot arreu, perquè teníem, en alguns moments teníem 2.000 socis de tot el món, i amb ells també vaig tenir una relació personal i amistosa molt forta. Molt d'ells m'han escrit o m'han trucat, que encara se'n recorden de mil coses que hem fet. Per exemple, una de les coses que em va tocar fer va ser fer cartes de recomanació perquè vinguessin dels països de l'est, que si no tenien algun sistema econòmic per venir, no els donaven el permís. I després vaig poder col·laborar amb associacions similars, en l'Anglo Catalan Society, que va ser la primera que es va formar, que jo ja havia tingut contacte anys abans, perquè el Joaquim Molas em va demanar que fes una cosa
per un congrés de cultura catalana clandestí que es va fer d'una manera molt discreta, però que sí que es va fer. En aquell congrés em va demanar que parlés dels estudis sobre literatura catalana tant a Catalunya com a l'estranger, i per això em vaig haver de posar en contacte amb els únics que en aquell moment hi eren, que eren els anglesos, que me'n recordo que em va escriure un, diu, ja era hora que algú s'ocupés de nosaltres. I aleshores, després, més endavant, vaig col·laborar amb els italians, l'Associació Italiana d'Estudi Catalani, amb els nord-americans, la North American Society, i més endavant amb els francesos, la Societe des Hispanistes Français, i després n'han sortit encara d'altres associacions, però jo amb aquesta ja no hi vaig tenir relació, però amb els altres sí, i a més no solament relació personal, sinó que hem editat els primers volums dels americans i alguns volums dels francesos. I bueno, doncs, això ha fet que hagi tingut uns contactes internacionals molt grans que s'han mantingut. Desgraciadament, jo he tornat gran i molts dels meus amics han desaparegut, però han anat sortint de nous, per sort, han anat sortint de nous i encara, pel que pugui, encara ajudo i ajudaré. Aquesta és una, i evidentment no podem parlar de totes, però clar, tu tens una característica, que ja ho sabeu també, que és que o ajudes a crear o entres a organismes de llarguíssima tradició, però quan hi entres no hi entres només, sinó que sempre hi fas. Doncs, per exemple, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia de les Bones Lletres, no? Vull dir que sempre vas tenint, a més, una participació activa fins que la salut te diu fins aquí hem arribat i s'atura, perquè és l'única manera que ho tenim. Si, com que tampoc no podem entrar en tot, jo te volia fer unes dues preguntes que crec que es poden respondre ràpidament i així no ens renyaran gaire. En què estàs treballant ara, d'aquesta moltíssima feina que tens? Perquè jo crec que això és una cosa que sí que interessa. Què és el que estàs preparant, o estàs treballant més ara, en aquests moments? Aquests darrers anys, la pandèmia m'ha destrotat bastant. I aleshores, tinc projectes, tinc a mig fer una colla de llibres que m'he vist incapaç de posar-m'hi, entre altres coses perquè ni tan sols sabia si tindríem un editorial per publicar-los, perquè tot ha estat durant una colla de temps, tot està molt preparat i encara continua estant-hi, però esperem que es vagin arreglant, no? D'una manera o d'una altra es vagin arreglant les coses. Doncs aquest darrer temps el que he fet, coses més curtes, en comptes de fer llibres llargs, i aquestes coses més curtes fonamentalment han estat treballar amb material d'un arxiu molt important que tenim del Lluís Nicolau d'Olvar, que tinc ja una colla de coses ja publicades i altres a punt de publicar, que serà el sisè volum de la sèrie. La pregunta era, quan sortirà el sisè volum de la Ciutat dels Llibres? Bueno, això m'ho pots preguntar després. Doncs, aleshores, l'altre tema que tinc és un munt immens de cartes relacionades amb el senyor Patxot, amb el que va fundar
l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, però que va ser un gran mecenes de l'Institut i que va tenir una gran intervenció en moltes coses. Va ajudar econòmicament el Baltasar Samper, va ajudar econòmicament amb un munt de persones. I una de les coses que estic fent en aquest mateix moment és acabar un epistolari immens que té amb el Ramon Sugranyes de Franc, que amb aquest epistolari surt la relació que va tenir amb el Joaquim Balcells, que és un professor de clàssiques de Barcelona que va morir a l'exili i que el Patxol li va pagar la tomba. I a banda d'això surten amb aquest i amb tots els altres epistolaris surten coses molt importants. Per exemple, l'any passat vaig publicar un munt de cartes del Pompeu Fabra amb el Patxot que il·luminen un munt de coses que fins ara no sabíem. I aquesta feina, que només la puc fer jo sol, perquè em van fer prometre que aquest arxiu no l'ensenyés a ningú, també és d'això que deia el Pere Abat, que d'aquí 150 anys encara s'hi podrà treballar. Va, i acabem. Quan sortirà la sisena, el disseny de lliurament de la Ciutat dels Llibres? Ja el tens mig fet? No, el tinc fet al 100%. Si no hi ha, l'he de repassar, perquè algunes de les coses les he anat publicant per aquí i per allà, i moltes altres són noves i ja les tinc a punt. I si no hi ha res de nou, el gener ho portaré a l'impremta i a l'abril o al maig sortirà. Sí. Molt bé, doncs jo crec que se'ns ha acabat el temps. Doncs perfecte. I ja està. Vens, que podem començar aquesta taula rodona. Com ja s'ha dit, és una taula rodona que pretén mostrar l'obra de Josep Massot i Muntaner des de les diferents disciplines que ha conreat. I dic pretén perquè realment els nostres convidats d'avui tenen una feina difícil, ja que els demanem que en un espai de temps prou limitat, 7-8 minuts, tot i que després els donaré 2 minuts més perquè diguin alguna cosa més, doncs ens expliquin, ens delimitin quines són les aportacions més significatives en els diferents camps que ells són, evidentment, experts, doncs poden definir. No? Em salto moltes de les coses que tenia apuntades perquè ja han estat dites, però sí que una de les coses que els hi vaig demanar és quan van conèixer Josep Massot, i la majoria és o recorden el primer llibre o el primer article que van publicar a Badia Montserrat o amb algunes miscel·lànies de l'Anglo-Catalan Society o, en fi, qualsevol de les multitud de revistes i miscel·lànies que es publicar, actes de congressos, etc. O simplement ja no ho recorden, fins i tot em passa a mi, ja no ho recordo, però sí que recorden que ha estat una cosa sostinguda en el temps, que al llarg del temps l'amistat s'ha anat consolidant al costat de la figura de gran erudit, gran humanista que ets, Josep. Edicions de llibres, congressos de catalanística, consells de redacció de revistes, tot això és el que els nostres convidats d'avui han compartit al llarg dels anys amb Josep Massot. Presento, per tant, sense més, els participants i amb l'ordre en què intervindran. Manuel Llanes, a la punta de tot, és professor emèrit de la Universitat de Vic. S'ha dedicat i es dedica sobretot a la història de la literatura i de la traducció contemporànies i des de fa dos decennis, en més concretat, a la història de l'edició. És per això que ens parlarà sobre la tasca d'editor de Francesc Massot. Li sembla que la primera vegada que hi va tenir relació és perquè Massot va publicar una biografia de Gaziel. A continuació parlarà Carme Gregori, que el tenim en aquesta altra punta. Carme Gregori és professora de Filologia Catalana de la Universitat de València.
va establir relació amb Josep Massot, diu, des de l'inici de la seva carrera acadèmica, amb treballs publicats en miscel·lànies de l'AILC. Després destaca, i recordo perfectament la publicació d'aquest llibre, Pere Calders, tòpics i subversions de la tradició fantàstica a publicacions, i com Josep Massot ha participat d'una manera activa publicant molts dels treballs del teu grup de recerca de la Universitat de València. A més, Carme Gregori va acompanyar a Josep Massot i Montaner a la investidura honoris causa de la Universitat de València l'any 16, que em consta que és un dels guardons o de les distincions que més sempre t'han agradat. I d'aquí li ve també una estreta amistat. Ens parlarà des de l'angle de la història i de la cultura. En tercer lloc, Joan Martí Castells. Joan Castells és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, aquesta és casa teva, per tant, i catedràtic emèrit de la Universitat Rovira i Virgili, del qual va ser el primer rector. Ha compartit múltiples projectes de la seva vida científica, per dir-ho així, amb Josep Massot des de l'Institut d'Estudis Catalans, i a ell li devem un volum important, que és la bibliografia de Josep Massot i Montaner, fet conjuntament amb Joan Moran arran del Premi d'Honor que Josep va rebre l'any 2012. Em sap greu, Josep, Joan, d'haver-te de dir que aviat n'hauràs de fer un altre de llibre amb els treballs realitzats en l'últim decenni. Actualment crec que compartiu el Consell de Redacció de la revista Estudis Romànics. Ens parlarà de la història de la llengua i de la filologia, què ha aportat Josep Massot en aquest vessant. En quart lloc, Ramon Pinyol, que és el president de la secció històrico-arqueològica de l'Institut, tornem a ser una persona que és a casa seva, val a dir que va substituir en el càrrec a Josep Massot. Ens parlarà de la història de la literatura, és el punt de què aporta Josep Massot a la història de la literatura. Val a dir també que potser és culpa de Jacint Verdaguer que us coneguéssiu, perquè des de la Societat de Verdaguer, doncs de la Universitat de Vic, heu fet moltíssima feina, heu compartit moltíssimes coses, així com tot el que és recepció de la literatura estrangera als Països Catalans. A més, em feia constar que és fill d'Olesa de Montserrat, famosa per la passió, i que, per tant, és vassall de la Moreneta. Finalment, Carme Oriol és catedràtica de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili i recentment ha estat comissària de l'any pel Mira Jaqueti. Per tant, la literatura popular i el folclore ha centrat el seu camp d'estudi, disciplina que l'ha dut a conèixer i col·laborar en projectes conjunts amb Josep Massot. Recordava ella mateixa, em recordava el cançoner nadalenc català al Principat de Catalunya 1853-1951 que li va editar en Josep Massot i com han participat conjuntament el grup d'estudis etnopoètics de la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Carme Oriol, per tant, ens parlarà dels estudis de literatura popular i folclore del pare Massot. Per tant, ells tenen la paraula, parlaran doncs, seguit. Jo porto el rellotge, espero que, sisplau, no us hagi de dir res. Endavant. Josep, perdona, Miquel, comences amb Miquel, sí, Miquel Llanes. Manel, perdona, Manel. Bona tarda a tothom. Jo parlaré, en efecte, tal com se m'ha assignat, de Josep Massot i Montaner com a editor. L'homenatge a Josep Massot a motiu del seu 80è aniversari hi podem afegir, sense discussió possible, l'homenatge i el reconeixement pels seus 50 anys al capdavant de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. Ho ha remarcat amb tota justícia la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes al principi de la seva intervenció. En paraules seves, en paraules de Josep Massot, vaig començar sent l'editor català més jove i he acabat sent el més vell. Al llarg d'aquest mig segle, i sota el guiatge indefallent del seu director, el catàleg de les publicacions de l'Abadia de Montserrat ha experimentat un creixement exponencial i una notòria diversificació temàtica. Si el 1980 aplegava uns 400 títols, i el 2005
més de 1.600, avui ha assolit els 3.000ers, repartits en una norantena de col·leccions d'un contingut tan variat que les publicacions de l'Abadia de Montserrat, com vaig sostenir temps enrere, han esdevingut un editorial generalista. Ara i aquí no puc pas entrar-hi en detall, però sí assenyalar-ne les línies més remarcables. Primera, la literatura i sobretot les monografies i els estudis d'humanitats i de ciències socials s'enduen de fa temps per voluntat de Josep Massot la part del lleó del catàleg. I sobresurt la col·lecció més nodrida, la Biblioteca Serra d'Or, que ha ultrapassat llargament els 500 títols. Li segueix la petja la Biblioteca Abat Oliva, que en les seves dues sèries s'acosta als 350. I els fan costat la d'Estudis de Llengua i Literatura Catalanes, la Biblioteca Milà i Fontanals, la Biblioteca Mariana Aguiló, la Biblioteca Miquel dels Sants Oliver o la Biblioteca Sánchez Guarner. Totes les col·leccions d'aquest àmbit temàtic, de vegades coeditades amb institucions polítiques o acadèmiques valencianes, balears i catalanes, han tingut i tenen la virtut addicional de reunir aportacions d'una munió d'estudiosos de tot el domini lingüístic i de la catalanística internacional. Segona línia, la literatura infantil i juvenil. Es desplega al llarg d'una dotzena de col·leccions, la majoria destinada als lectors més joves i sovint il·lustrades, amb textos narratius i poètics d'autors autòctons o forans traduïts o adaptats. Em refereixo a col·leccions com Els flautats, Contes clàssics, Àlbum il·lustrat o Els quatre bandolers. Tercera línia. Avui els temes d'espiritualitat i de religió són quantitativament minoritaris, però ni de bon tros subalterns ni marginals. I destaquen les col·leccions Escripta i Documenta, Saurí, El gra de blat i L'espiga, al costat de diferents edicions de la Bíblia i de les traduccions bíbliques antigues incloses en el Corpus Biblicum Catalanicum. Quarta línia. Resulta obligada una menció a altres seccions del catàleg, com ara les col·leccions de llibres de música i d'excursionisme. D'una rellevància excepcional és la col·lecció Obra del cançoner popular de Catalunya, Materials, que avui consta de 21 volums, tots a cura de Massot mateix. I cinquena línia que volia destacar, les revistes. Josep Massot ha cofundat Randa, que ha arribat als 85 números, que dirigeix juntament amb Serra d'Or, però ha tingut i té una intervenció decisiva en la publicació d'Estudia Monàstica, que també ha dirigit, Qüestions de vida cristiana, que ha arribat als 267 números, i Documents d'Església. Com que els dies de Josep Massot semblen tenir molt més de 24 hores i per torna sap estirar el temps de forma màgica, és l'únic editor que conec que, a més de programar col·leccions i títols i de valorar les propostes que li arriben, corregeix minuciosament els originals. Puc parlar per experiència pròpia, perquè ha estat editor meu de 3, 4 o 5 llibres que o he editat, o he escrit o he preparat. M'ha passat sovint, o més ben dit, preparant l'edició d'epistolaris o de textos aliens, de tant en tant, en alguna nota relativa a un personatge o un episodi esmentats, he hagut de claudicar confessant que no els havia identificat. En aquests casos s'ha escrigut sovint que quan m'arribaven les galerades, la meva ignorància l'havia salvada Josep Massot en persona, que amb aquella escriptura cuneïforme que el distingeix havia documentat a plena satisfacció la referència desconeguda per mi. I això és molt i molt d'agrair. Si, com va deixar escrit Josep Faulí, la tasca editora de les publicacions de l'Abadia de Montserrat s'ajusta amb precisió al concepte de treball de Sant Benet, és a dir, un treball productiu, responsable, de col·laboració amb utilitat social,
L'esperit d'editor de Josep Massot podria resumir-se en aquesta seva afirmació recent de fervor bibliofílic. Crec, diu, crec en els llibres ben fets i som feliç en poder-los fullejar amb calma i resseguir-los un cop i un altre. Em puc donar fe, Josep. Moltes gràcies. Carme, com vulguis. Sí, moltes gràcies. És una gran satisfacció representar avui en aquest acte d'homenatge merescut a tants amics i deixebles valencians del pare Massot. Crec que es pot afirmar que la història i la cultura han estat els àmbits d'estudi preferent de la dedicació investigadora de Josep Massot. Els objectes d'estudi principals al llarg de tota la trajectòria ja es podien observar en els seus primers llibres. De fet, aquests llibres inicials són la base d'un programa d'investigació que hi apareix perfectament dissenyat i que l'autor anirà desenvolupant progressivament de manera metòdica i a la llum d'una documentació i unes anàlisis constantment ampliades i renovades. M'estic referint a aquells primers llibres dels anys 70, Els mallorquins i la llengua autòctona, La guerra civil a Mallorca, Església i societat a la Mallorca del segle XX i Cultura i vida a Mallorca entre la guerra i la postguerra. Llibres que contenen les primeres aproximacions a una recerca que el pare Massot sap i vol permanentment oberta i que té una enorme rellevància des de l'inici per la novetat que representaven en encetar uns temes inèdits en la bibliografia acadèmica i també per la solvència del mètode de treball. Sens dubte, el tema de la Guerra Civil a les Illes Balears i de les seues tràgiques circumstàncies és el tema privilegiat dins dels estudis històrics de Massot. Un tabú abans de les seues incursions que ell ha tret a la llum amb esforç, amb passió, amb rigor i amb objectivitat. Des del començament, la intenció era la d'eliminar els tòpics existents sobre el desenvolupament de la guerra a les Balears i contribuir a desterrar prejudicis ben estesos en la bibliografia espanyola sobre la Guerra Civil, com ara que les Illes Balears hi van tenir un paper completament secundari, o que es comptaven entre els vencedors, o que tots els intel·lectuals hi van mantenir una actitud monolítica. Els nombrosos treballs de Massot han anat esclarint tot de malentesos i d'interpretacions errònies, i han anat perfilant els esdeveniments d'uns episodis que s'han revelat tan decisius com apassionants. Els tòpics han estat substituïts per la reconstrucció exacta dels fets ocorreguts, avalada per documentació i per testimonis fiables. Sense comptar la multitud de treballs més breus, ja ho ha dit abans la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, els estudis de Massot sobre la Guerra Civil inclouen una trentena de monografies en forma de llibre. En primer lloc, investigacions sobre qüestions militars i sobre les implicacions polítiques internacionals dels esdeveniments que tenien lloc a les illes, com per exemple les seues imprescindibles aportacions a l'estudi del desembarcament de Bayo a Mallorca. El paper jugat pels italians a Mallorca, amb els treballs dedicats a un personatge fascinant, d'aparença novel·lesca, minuciosament retratat pel pare Massot, l'anomenat Conde Rossi, o els bombardejos de Mallorca, o el valor estratègic de Menorca dins l'escenari polític europeu dels anys de la guerra. Un segon grup d'estudis tracta la repressió franquista a Mallorca amb obres com les represàlies de Franco contra els militars poc addictes, la causa del mando de 1936 a Mallorca, i amb les investigacions a l'entorn de George Bernanos i de la seva obra Els grans cementeris sota la lluna com a nucli principal de la recerca. A través dels diversos estudis que hi ha anat dedicant, el pare Massot ha pogut fixar amb exactitud la veritat de les afirmacions que contenia el llibre de Bernanos i ha pogut distingir els fets històrics de la propaganda interessada que n'havia marcat la recepció. Com a mostra de la projecció internacional d'aquests estudis, podem dir que el seu llibre George Bernanos i la Guerra Civil ha estat traduït al francès i a l'alemany. Un tercer grup d'estudis encara posa de manifest de manera molt clara la interrelació entre la investigació històrica i la dedicada a la cultura. Ens referim a l'anàlisi de les actituds adoptades pels intel·lectuals en relació a la guerra i al franquisme amb un bon conjunt de llibres que no detallaré perquè tenim un temps molt limitat.
Vull també destacar que el fet de plantejar l'anàlisi de la Guerra Civil a les Illes Balears no significa de cap manera que la perspectiva d'estudi sigui local, perquè circumscriure territorialment l'objecte d'estudi no representa una restricció de l'abast de la interpretació. Més aviat al contrari, perquè la repercussió que tenen molts dels fenòmens i dels personatges estudiats en la dimensió internacional de la guerra és indiscutible, i els treballs del pare Massot han contribuït decisivament a posar llum en qüestions com la política exterior britànica o el projecte imperialista de Mussolini. I ahir vull destacar també la varietat i la qualitat de la bibliografia i de la documentació que fa servir, que inclou fonts molt heterogènies i en molts casos de difícil accés o desconegudes, com l'Arxiu Secret del Bisbat de Mallorca, l'Arxiu de Mussolini o l'Arxiu Històric del Ministeri d'Exteriors italià, així com papers privats de polítics, militars o intel·lectuals. Paul Preston ha confessat recentment que la documentació localitzada per Massot al Foreign Office, desconeguda pels historiadors britànics, va ser una ajuda fonamental per als seus estudis sobre la Guerra Civil. I crec que és un testimoni molt rellevant que s'havia d'aportar. D'altra banda, deixant de costat els estudis sobre la Guerra Civil, la història de l'Església també ha estat un dels grans temes en l'àrea dels estudis històrics del pare Massot, en particular de l'Església mallorquina i de la història de Montserrat, que han centrat un bon grapat d'aportacions, des de retrats d'una àmplia gamma de personatges fins a l'aprofundiment en episodis essencials o la reconstrucció de grans etapes de la història amb obres com l'Església catalana entre la guerra i la postguerra, Església i societat a la Catalunya contemporània o les diverses versions de la història de Montserrat fetes en col·laboració amb Anselm Albareda. Pel que fa a la cultura, als estudis més específicament culturals, el pare Massot ens ha oferit aproximacions i estudis d'una galeria de personatges fonamentals de la història cultural contemporània, amb un protagonisme destacat per als mallorquins, sota formats diferents que van des de la semblança, la síntesi biogràfica o la necrològica, fins a treballs concrets sobre aspectes rellevants de la vida o l'obra. En la major part dels casos, amb fonts d'informació estrictament erudites o bibliogràfiques, d'arxiu, però també amb la memòria personal de l'autor. La dispersió de les dades amb què treballa no impedeix que l'autor manifesti un control precís. És capaç de recordar de la forma més oportuna un detall referit en unes memòries o en un epistolari per un personatge que només té una relació tangencial amb l'objecte de la seva investigació. Amb raó, Albert Manent afirmava que Josep Massot treu informació de llocs inversemblants. Voldria referir-me encara a la metodologia de treball, perquè en l'aportació del pare Massot a la història, als estudis d'història i de cultura, no és únicament l'aportació de continguts, sinó la modèlica metodologia de treball, que ha estat una font d'inspiració per a tots els que ens en reconeixem deixebles. I voldria acabar per destacar la importància de l'obra d'aquest savi infatigable que, a pesar d'això, no és un erudit allunyat de la realitat del món. És un intel·lectual que entén la pròpia obra com una forma de servei, com un compromís insubornable amb la construcció de la història i del present del país. I d'ell podem afirmar que s'ha dedicat a preservar-nos la memòria que ens ha de permetre tenir futur. Moltes gràcies, Josep. Sí, ara té la paraula Joan Martí Castells, que ens parlarà de la història de la llengua i de la filologia. Moltes gràcies. El concepte que té Josep Massot i Montaner de l'anàlisi en les ciències humanes l'ha conduït a fer història d'una banda com a visió transversal i de l'altra banda a ocupar-se particularment de la literatura en el sentit més ampli i de l'instrument en què s'expressa la llengua.
El punt de partença seu és sempre l'interès a penetrar en tanta obra escrita com pot. Tant se val si és d'alta creació o si són documents de tota altra mena, administratius, burocràtics, biogràfics, epistolars. Massot no és monotemàtic. Es mou d'entrada per la curiositat, amb una actitud que fa que d'allò que li transmeten la documentació, els llibres o les cartes, entregui tota la substància. Així rau la raó per la qual Massot és historiador de la llengua, de la filologia i de molts altres àmbits de la vida social. És, jo diria, una qüestió de predisposició i, doncs, en el fons, de mètode. Massot no sap no fer història, perquè vol esbrinar el sentit de tot respecte a tot. Li interessa tant el text com el context. Es proposa sistemàticament de fer encaixar qualsevol fenomen dins la història general dels països catalans amb una solvència i un rigor científics insòlids. Crea una noció de la història que no s'havia practicat abans d'ell en el món de la lingüística i la filologia. I si ha reeixit, és per l'acumulació de coneixements que ha aplegat i que ha sabut coordinar des dels començos en la recerca que ja fa molts anys. Ningú no ha estat capaç d'aprofundir amb tanta eficàcia a aquesta concepció global en benefici de l'afany d'una mirada panoràmica i alhora pregona de la llengua i de la filologia catalanes. Malgrat que no se'l considera un historiador de la llengua stricto sensu, ni que se'l tingui com un investigador amb la dedicació i els objectius principals propis de la disciplina, paradoxalment n'és un dels millors experts en extensió i en l'exposició de tesis i hipòtesis. La seva labor en aquest terreny queda injustament difuminada, diluïda, perquè els títols dels llibres i dels articles que escriu no anuncien sovint, ni directament ni indirectament, que parlen sobre aquests temes, llengua i filologia. Això no obstant, en la ingent bibliografia és rar, per no dir impossible, que hi hagi cap treball en què no tracti de qüestions de llengua i filologia. Tant li fa si els temes centrals i els títols que en sortiran com a conseqüència són la història religiosa de la Catalunya contemporània o l'Església i la societat a la Mallorca del segle XX o el cançoner popular o la història de Montserrat o la Guerra Civil Espanyola. Tant li fa això com que parlin de personalitats, abans s'hi ha referit ell mateix, com Rafael Patxot o Alexandre de la Borda, i així endavant. Li és igual això que, en canvi, fer explícitament al·lusió a aspectes lingüístico-filològics. I en té un bon reguitzell de títols com Notes sobre la supervivència del teatre català antic, Els mallorquins i la llengua catalana, segle XVI-XXI, Un vocabulari mallorquí castellà del segle XVIII, Llengua i societat, La repressió contra la llengua a Mallorca, 30 anys d'estudis sobre llengua i literatura catalanes, 1950-1980, Llengua, literatura i societat a la Mallorca contemporània, punts suspensius. I també, de vegades, fa referència a personatges destacats de l'àmbit que sabem que és fonamentalment la lingüística o la filologia, com Marià Aguiló, Antoni Maria Alcover, Francesc de Borja Moll, Antoni Maria Badia i Margarit, Manuel Sánchez Guarder, etc. Pel que fa a la llengua, certament que ha treballat principalment en la història anomenada externa,
vessant que connecta millor amb la història general de la cultura i en què, al meu entendre, se sent més a gust Massot. Nogensmenys, em fa la impressió que se sap molt poc, gairebé gens, i consegüentment no es pot tenir en compte el fet que també s'ha endinsat a des i ara amb gran competència en problemes de caràcter intern, com per exemple, per citar títols concrets, no indirectes, Tomàs Fortesa i la polèmica dels plurals en es, o a Primatxer, un mossarabisme mallorquí, o a Sobre l'etimologia del nom Marià, Marian, Mariano. A Massot li interessa, més que seguir unes determinades modes en l'anàlisi, més que seguir les teories de personalitats que semblen intocables, li importa més actuar tan despullat de prejudicis com pot i practicar una honradesa exemplar mitjançant l'aprofundiment en els detalls més minúsculs i contrastant-los, comprovant-los exhaustivament. Rebutja categòricament la superficialitat i la precipitació. Per això, sempre considera la seva obra una obra oberta, oberta a l'ampliació, oberta també a la rectificació, sense cap classe de complex. La sociolingüística diacrònica no ha valorat abastament Massot, qui feia ja aportacions innovadores en aquesta especialitat, potser sense ni ell pretendre-ho, quan encara no tenia entre nosaltres carta de naturalesa la sociolingüística. Queda pendent, doncs, d'aprofitar molt més les interpretacions que ha fet sobre el mallorquí que ara es parla, sobre la consciència lingüística entre els segles XIII-XVIII, sobre mallorquí i castellà al segle XIX, sobre el nom i la unitat de la llengua, sobre la consideració de la llengua catalana en l'àmbit eclesiàstic, sobre la reacció dels intel·lectuals davant la Guerra Civil i el règim franquista, o, en un altre vessant, sobre la concepció lingüística als països catalans de personalitats foranes com ara Jovellanos, o l'esmentat Laborda, i de personalitats del país, especialment el que ha aportat, que és ingent, entorn d'una figura tan remarcable per a la història de la llengua i la filologia com ha estat Marià Aguiló. Seria bo que en el futur es considerés la necessitat de formar estudiosos que continuessin amb solvència el seu mètode, però això són figues d'un altre paner, perquè l'extrema especialització de les universitats i els estudis superiors en general obstaculitza una visió general sòlida i fonda, primmirada, que permet de copsar allò de què altrament es passa de llarg. I com s'arriba aquí? Començant pel que ha fet sempre Josep Massot, llegir, llegir i llegir. I llegir, com he dit abans, textos de qualsevol índole. Això ho ha fet tota la vida. Als nostres dies, qui no se centra en extrem, en un camp molt circumscrit, és titllat fàcilment per col·legues de tastaulletes. Una manera, en el fons, d'excusar la ineptitud de veure la realitat tal com és. És a dir, una interrelació de fets que exigeixen el talent interdisciplinari enciclopèdic gens fàcil d'assolir. Després de Josep Massot i Montaner, tot i que encara queden 100 i no sé quants anys, em temo que no s'aprofitarà prou el perfil tan singular que el fa una illa esplèndida i modèlica enmig de l'estesa i pobra curtedat de vista i de perspectiva. Moltes gràcies. Molt bé, ara és el torn d'en Ramon Pinyol, que ens parlarà des del punt de vista de la història de la literatura. Endavant. Gràcies, bona tarda.
No estic segur que el pare Massot sigui un historiador de la literatura. Si més no, un historiador en el sentit que usualment se sol donar a l'expressió. En altres mots, no és aquell estudiós que trobem en els manuals que expliquen moviments, la vida i miracles d'un autor, les seves principals obres, l'anàlisi de les quals es reporta com a part central del discurs. Tampoc no és en el sentit que hagi dedicat monografies extenses a un escriptor, per entendre'ns, ara que tenim el doctor Llanes aquí, com la que ell va publicar sobre Gaziel i que li va editar les publicacions de l'Abadia de Montserrat, ni estudiar un corrent estètic o literari determinat. És evident que hi ha moltes maneres de dedicar-se a la història de la literatura. Josep Massot no ho ha fet des d'una única perspectiva, però totes són història de la literatura. Si definíssim l'obra literària, i suposo que en aquest sentit hi hauria força consens, com un producte històric i una creació del llenguatge, l'examen de la producció massotiana, passeu-me l'adjectiu que ja sé que no és gaire eufònic, posa en relleu que el que més li interessa és el producte històric, sense el qual no és explicable cap peça literària. Quins són els vessants de la història de la literatura que ha practicat i practica Massot i Montaner? N'hi ha un, el més arrelat a la tradició, que és el de fer aportacions al coneixement d'un escriptor pel que fa a la vida, al seu context literari i cultural, o sigui, històric. I sovint ho fa a partir de documents inèdits o oblidats, peces d'arxiu o, amb freqüència, de cartes. Què faran en el futur tots els historiadors sense els epistolaris de què ens hem servit i ens servem avui? Suposo que viatjar per l'espai sideral intentant trobar correus electrònics. El mètode de Massot s'inscriu, com és obvi, en el positivisme, en les dades documentals, que ell crec, com molts de nosaltres, que és l'única manera seriosa de fer història, literària o d'un altre tipus. En resseguir les seves obres, crida l'atenció a l'interès pels temes culturals i socials. Sense aquest embarcament, per a ell no hi ha història possible. Certament, això el porta a anotar generosament els seus treballs. En alguna ocasió, el pare Massot ha explicat que va ser durant el franquisme que, pels problemes de la censura, va descobrir que podia posar en nota allò que els censors no haurien admès en el cos del text. Suposo perquè els devia resultar cansat tanta informació que no els deia res. Si com vulgui, en desaparèixer la censura governativa, la censura editorial i l'autocensura, poc o molt, sempre existiran, no ha desaparegut de l'obra d'en Massot l'anotació extensa en els seus treballs. Hi ha coses que imprimeixen caràcters, clar. Per sort, tampoc no han desaparegut els índexs onomàstics que porten tots els seus llibres i que són d'una utilitat impagable. I tinguem en compte que, com m'ha explicat diverses vegades, els confecciona a mà. És ben sabut que els programes informàtics encara no funcionen prou bé per confeccionar índexs. Si ens fixem en la trajectòria de Massot i Montaner, tot semblava que s'havia d'encaminar vers la filologia moderna i la literatura popular. Els seus primers treballs ho certifiquen. Estudis sobre la supervivència del teatre català antic, sobre el romancer espanyol a Mallorca, sobre el romancer balear, sobre poesia tradicional catalana, edició i comentari sobre els populars, sobre l'escriptor setcentista Agustí Eura, etc. L'extraordinària tasca que ha fet en la compilació, ordenació i estudi de l'obra del cançoner popular de Catalunya confirmen, per si calgués, l'interès de Massot per la literatura popular oral. Però a començaments dels 70 fa un viratge vers la Guerra Civil i especialment amb la de Mallorca, a Mallorca. No deixa, no obstant això, la temàtica literària. En les seves obres sempre s'entrelliguen literatura, llengua, història, cultura. És de 1972 Els mallorquins i la llengua autòctona, per a mi una obra modèlica en aquest sentit que estic apuntant. Seguiren a la mateixa via obres que ja s'han dit diverses vegades, com Llengua i literatura i societat a la Catalunya, a la Mallorca contemporània, l'Església catalana al segle XX i l'Església i societat a la Catalunya contemporània. En la primera dècada del segle XXI començà la sèrie, que també ja s'ha dit diverses vegades, que titulava Escriptors i erudits contemporanis amb 12 volums. I seguint en la mateixa línia, ara amb el títol de La ciutat del llibre, 5 volums més i el 6è que s'està al forn. De fet, no és una forma de publicar exclusiva de la temàtica que tractem. Es tracta de recollir treballs dispersos o inèdits amb un denominador comú. Quan mirem els escriptors que interessen a Massot i sobre els quals ha treballat, ens adonem que són pràcticament tots mallorquins,
i no gaires de les altres illes. D'una banda, el mestre Mariano Aguiló, Josep Maria Cuadrado, molts autors a cavall entre els segles XIX i XX, com Miquel Costa i Llobera, Antoni Maria Alcover, Miquel dels Sants Oliver o Gabriel Alomar, i figures ja pròpiament del XX, com l'Antònia Salvà, en Joan Estelric, Llorenç Villalonga, Llorenç Ribé, Baltasar Porcel i molts d'altres. De principatins, només la figura destacada de Jacint Verdaguer, i de valencians, una mica Teodor Llorente o de Manuel Sánchez Guarner i una miqueta de Fuster. Naturalment, la nòmina d'erudits del Principat és llarga, però no en el seu vessant d'escriptors, sinó en això d'erudits o intel·lectuals. També tenen una forta presència en aquests llibres les institucions, Montserrat en primer lloc, l'Institut d'Estudis Catalans, Òmnium, l'Obra Cultural Balear, el Cançoner Popular de Catalunya, Serra d'Hort, i el cas singular de la dedicació a l'escriptor Georges Bernanos, que per la seva famosa obra Els grans cementiris sota la lluna, centrat a la Guerra Civil de Mallorca, doncs li l'ha portat doncs, a notar-lo i tal, i això és important de dir-ho, en l'edició catalana, en la traducció catalana, hi ha una profusa anotació que en part corregeix les deficiències de la francesa de la Pleiada. I això penso que és un mèrit realment remarcable. Perquè va, ni el lloc ni el temps permeten de fer més que aquesta volada d'ocell. No puc acabar sense fer esment a una faceta volàtil d'historiador de la literatura del nostre homenatjat. La feina que ha fet responent consultes de dotzenes d'estudiosos no és quantificable. Ni la que ha fet com a corrector de tants llibres, ho deia abans doctor Llanes, com ha publicat, on ha detectat tantes i tantes vegades petits errors, problemes d'estil, notes obreres o notes que calia completar o posar. És una tasca que, si no és quantificable, sí qualitativament és de justícia reconèixer com a impagable. La cultura catalana contemporània no s'explicaria sense la presència fructífera de Josep Massot i Montaner. Gràcies, Josep. Sí, té la paraula la doctora Carme Oriol, que ens parlarà del vessant, diguéssim, de folclor i la literatura popular. Endavant. Molt bé. Bona tarda a tothom, estimat Josep. Un plaer ser aquí en aquest acte d'homenatge que dediquem profundament agraïts. Bé, les persones que ens dediquem a l'estudi de la literatura popular hem trobat en Josep Massot el referent i sobretot el model que ens ha permès connectar el nostre present amb tota una tradició d'estudis folclòrics que la Guerra Civil i la posterior dictadura van invisibilitzar. Josep Massot ha estat l'historiador de la literatura popular catalana, l'historiador en majúscules. Ha sabut transformar la seva curiositat i passió per aquesta branca del coneixement en una obra extensa, rigorosa i profunda. I així ha contribuït a enriquir notablement la recerca en aquesta disciplina. Josep Massot va tenir contacte amb la literatura popular des de molt petit. Com ell mateix ha explicat en diverses ocasions i com ja s'ha dit abans aquí, en la seva família hi havia un interès per la literatura popular. A casa, jo diria com en moltes altres cases mallorquines, tenien les rondalles mallorquines de mossèn Alcover, amb les quals ell ens diu que va aprendre a llegir en català sense que ningú li ensenyés. A més, hi havia una sensibilitat per les cançons populars de Mallorca. L'avi, Josep Massot i Planes, músic i compositor, n'havia recopilat una important col·lecció. Aquestes i altres influències devien afavorir en Josep Massot l'interès per l'estudi de la literatura popular des de molt jove. A final dels 50 i principi dels 60, quan estudiava filologia romànica a la Universitat de Barcelona, va treballar sobre el cançoner popular mallorquí a partir de les cançons recopilades pel seu avi
i em va preparar, com ell mateix diu, una colla de volums que havien de sortir publicats a València. Però circumstàncies editorials no ho van fer possible i, finalment, gràcies a la seva perseverança, el Cançoner Musical de Mallorca es va poder publicar a Palma el 1984. A principi dels anys 70, Josep Massot va fer classes a la Universitat de Barcelona. Va col·laborar amb el doctor Antoni Comas i va impartir dos cursos sobre cançó popular. No va seguir amb la dedicació docent, però mai ha parat de fer recerca, com un universitari de primer nivell. Va publicar estudis sobre la poesia tradicional catalana, sobre la poesia popular i la Renaixença, i sobre la tasca duta a terme per folcloristes com Marià Aguiló, Antoni Maria Alcover, Jacint Verdaguer, Rafael Ginart i Bauçà, Josep Massot i Planes, Andreu Ferrer i Ginart, Joan Sala i Salaric, Baltasar Samper, Palmira Jaquetti i molts altres. De tots aquests estudis, són especialment importants els dedicats a Marià Aguiló, tant els que ell ha fet com, per exemple, el d'Aguiló com a col·lector de cançons populars, com els que ha recuperat, per exemple, l'ideari Aguiló, que va localitzar en el fons de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya i que ens va presentar amb una esplèndida introducció. A mi personalment m'agrada molt també el llibre Els viatges folclòrics de Marià Aguiló, que va llegir el dia 6 de juny de 2002 en l'acte d'ingrés de Josep Massot a la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Però l'aportació, sens dubte, més important és la recuperació, l'inventari i la difusió de l'immens fons documental de l'obra El Cançoner Popular de Catalunya, format per més de 180.000 documents. Aquest ambiciós projecte, impulsat i finançat pel mecenes Rafael Patxot i Jubert, es va iniciar a principi dels anys 20 i després d'una intensa activitat es va haver d'interrompre com a conseqüència de la Guerra Civil. Els investigadors, després, en la postguerra i durant el franquisme, en van perdre la pista i devem a Josep Massot les primeres gestions per localitzar-lo. Les va fer l'any 1979, després del Congrés de la ILC, celebrat a Andorra i Barcelona. Uns anys més tard, concretament el 1991, les gestions continuades i realitzades discretament van donar fruits i el fons, que es trobava, finalment ho vam saber, en part a Suïssa i en part a Barcelona, va ser cedit per la família Patxot a l'abadia de Montserrat. A partir d'aquí, Massot es va ocupar d'ordenar-lo i d'inventariar-lo en un temps rècord, cosa que li va arribar a afectar la salut. A continuació, va editar les publicacions de l'abadia de Montserrat una part representativa d'aquests materials en 18 volums del 4 al 21 entre 1993 i 2011, amb uns utilíssims índexs onomàstics i toponímics, abans també s'ha comentat. Només ell, amb la seva extraordinària dedicació i capacitat de treball, ho podia fer. Aquests volums dels materials de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya i la reedició als anys 2013 i 2014 dels tres volums que havien sortit abans de la Guerra Civil, amb els complements que ha anat publicant Josep Massot a les sèries Escriptors i Erudits Contemporanis i a la Ciutat dels Llibres, a més del llibre darrer que ha publicat amb una selecció de l'immens arxiu fotogràfic que conté aquests fons, fan que l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, que aquests materials publicats, siguin només comparables per a la literatura popular catalana al que representa el Diccionari Català-Valencià-Balear d'Alcover Moll per a la lexicografia o l'Onomasticon Cataloniae de Joan Coromines per a l'onomàstica. La immensa tasca duta a terme per Josep Massot en la recuperació i la salvaguarda de l'obra El Cançoner Popular de Catalunya li va ser reconeguda el 1997 amb el Premi Nacional de Cultura Popular atorgat per la Generalitat de Catalunya, un reconeixement
que se suma a molts d'altres, com la Creu de Sant Jordi, el 1996, o el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el 2012. Un premi, aquest darrer, que vam aprofitar a Tarragona per convidar-lo a fer una conferència a Tarragona, on ell té família i on sempre li ha agradat anar. Finalment, voldria remarcar també la vessant de suport a noves iniciatives que sempre ha marcat la trajectòria de Josep Massot. Per posar-ne només uns pocs exemples, el 1988 va recolzar la creació del Premi Valeri Serra i Boldú de Cultura Popular, que des de llavors s'ha convocat cada any de forma ininterrompuda. El 2012 va acceptar de formar part del comitè científic de la revista Estudis de Literatura Oral Popular, que vam impulsar amb molta il·lusió des de la URB i en la qual ell hi va creure des del primer moment. Avui aquesta revista la tenim indexada a Scopus, cosa que ens satisfà notablement. I en el terreny associatiu, Massot va contribuir a la consolidació del grup d'estudis etnopoètics de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, fent-se'n membre i facilitant la realització de la cinquena trobada del grup a Montserrat l'any 2009, en la qual ens va obsequiar amb la ponència l'obra del cançoner popular de Catalunya a Montserrat. Tots els participants encara guardem un molt bon record d'aquella inoblidable trobada. En definitiva, tots els qui el coneixem tenim un deute amb ell, perquè sempre ens ha ajudat, sempre ha trobat el moment per respondre les nostres consultes i ens ha transmès, sobretot, compromís i saviesa. Moltes, moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies per aquestes esplèndides presentacions. El temps és el que ens està manant ara. Suposo que això es podrà veure en diferit i quedarà gravat. Jo només volia dir que m'ha semblat com molt, molt interessant l'aspecte de la metodologia, no? El mètode que potser és un llegat pel futur, d'obertura, no? D'anar investigant cap endavant. Moltíssimes gràcies a tots. Bé, us volia dir en primer lloc que estic molt contenta d'estar aquí perquè estic emocionada de poder oferir, dedicar unes cançons a una persona que estimo molt i que em fa molt feliç, la veritat, perquè el pare Massot fa molts anys. Érem molt joves els dos. Va tenir l'amabilitat i la deferència de deixar-me un cançoner del seu avi, no publicat encara. D'allà vaig treure moltes coses, moltes cançons. I encara ara les estic estudiant perquè era un molt bon músic. I hi ha molt pocs cançoners que estiguin escrits amb tanta precisió i tanta devoció com en aquestes cançons que vaig trobar en aquest cançoner. Per això, doncs, estic molt contenta de poder, doncs, oferir-li també el meu petit homenatge des d'aquí a una persona que estimo tant. Moltes gràcies. El Borja Penalba. I a de la nau segadors que sa madona se queixa, ai, a de la nau segadors, ai, vot sou blat i jo som xeixa, ai, vot sou blat i jo som xeixa,
Ai, m'estai de bona llavor. I eu venia cegava nòrdic i un mes davant Sant Joan. I eu venia cegava nòrdic i eu venia cegava nòrdic i un mes davant Sant Joan. Ai, com veien el camp tan gran, ai, com veien el camp tan gran, ai, cridaven misericordi. Aquesta era una d'aquestes cançons de treball de Mallorca, una tonada de Segà. Ara us cantarem un tema del cançoner popular de Menorca, Joan d'on vens. Thank you.
una tonada també del cançoner Massot, tonada Coi Figues. Jo tot i Coi Figues, jo tot i Coi Figues, i no n'he menjat perquè són a la cantina. Ja em solen fer mal de cap. I jo tot el dia cui de dos cançons, una popular, un no ni no, mallorquí, amb un poema d'Estellers. igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus dels volcars. Només tinc la meua mort i no necessite res. No, no ni no. D'allò meu, el més meu, molt més meu que la vida, amb mi va i amb mi se'n ve. Ella és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Ella és l'ama del corral i del carrer, Angelet, no, que m'agrada.
Gràcies. I mos n'anàvem amb uns poemes, uns versos de Blai Bonet, amb música d'en Toni Parera. Els versos són d'un llibre de poemes que es deia Poemes de Setmana Santa. I sol de roses blanques al pati per ti blanc de primavera, al pati per ti blanc de primavera, pla de bels estorats, pla de bels estorats davant la Pasqua, pla de bels estorats davant la Pasqua. Blaus i sol de roses blanques, blaus i sol de roses blanques, el pati verd i blanc de primavera, el pati verd i blanc de primavera, ple de bels estorats, ple de bels estorats davant la Pasqua, ple de bels estorats davant la Pasqua. Blaus i sol de roses blanques, blaus i sol de roses blanques, el pati verd i blanc de primavera, el pati verd i blanc de primavera, ple de bels estorats, ple de bels estorats davant la Pasqua, davant la Pasqua. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Suposo que el Josep està emocionadíssim, eh? No, nosaltres també.
d'aquesta esplèndida intervenció musical que en Josep deu haver-se sentit molt, molt, molt emocionat. Ara ens toca una cloenda de luxe en les paraules de la Laura. Què passa? Que la Carme estava fent fotos. Una cloenda de luxe amb les paraules de Laura Borràs. Laura Borràs té una característica que la fa peculiar i singular. És que és una dona emocional que estima totes les altres persones i manifesta sense cap mena de rubor ni filtre la seva estimació. Jo penso que el fet que hagi volgut venir corrents aquí a homenatjar el Josep és un acte d'estimació profunda. Laura, tens la paraula. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, estimada Teresa, per aquesta introducció. Em poso cap aquí perquè si no, no veig amb el faristol, no veig el pare Massot, però vaja, no, ara ja ens veiem, eh que sí, pare Massot. Jo estic molt contenta d'haver pogut participar, gràcies Borja, encara que hagi estat en aquesta recta final del merescudíssim homenatge que la Institució de les Lletres Catalanes i l'Institut d'Estudis Catalans li fan al pare Massot. I avui era el mateix dia que el govern de la Generalitat atorgava les creus de Sant Jordi i les atorgava, en aquest cas, a Barberà del Vallès. I, per tant, he fet esforços perquè el do de la teletransportació encara no el tinc, el de la ubiqüitat tampoc. Si algun dia algun déu els concedeix, jo estic segura que he fet mèrits per obtenir-lo, però de moment encara no són vigents i, per tant, he marxat una mica abans de l'acte de les creus de Sant Jordi, després del discurs del president Aragonès, per poder ser avui aquí i acompanyar el pare Massot, que n'heu estat parlant segur tota la tarda i que és un historiador, un editor, un erudit, un savi, monjo, no sé en quin ordre totes aquestes coses i en quina proporció, però és una persona que ens ha fet a tots. Aquesta era una frase que la meva mare sempre deia, la meva àvia deia, ara ja puc marxar perquè us he fet a tots. Doncs tu no pots marxar, pare Massot, però ens has fet a tots. Ens has fet a tots perquè la manera com en la manifestació, la tria de les paraules que il·lustren la teva postal ja de la institució, pensar que és molt més útil treballar pels altres que no treballar per un mateix t'ha fet guanyar el respecte, l'admiració i l'afecte de tantíssimes persones com a una de les, dels pilars d'aquesta nostra cultura que tu has estimat i has fet créixer. La veritat és que el pare Massot ha estat això i hauria pogut ser altres coses, segurament. Va estudiar amb Martí de Riquer, va estudiar amb José Manuel Blecua, però també va estudiar amb Joaquim Moles. Diríem que hagués pogut tirar per la banda més medieval o per la banda més contemporània. Jo sé que Joaquim Moles volia que ell marxés a Liverpool i sé que ell no havia fet el servei militar, se li havien acabat les pròrrogues i va pensar, abans de marxar i que em considerin pròfug, me n'aniré a Montserrat, i se va anar a Montserrat i segurament va fer santament. Allà, mai millor dit, oi? Allà va tenir de mestre de novicis una persona que jo m'he estimat molt i que he tingut l'honor de poder considerar no només un mestre, sinó un amic, com és el pare Cassià Maria Just, el pare Abat, que va ser el seu mestre de novicis i que el va temptar fent-lo llegir un Bernanos prohibit per la censura, però del qual hi havia exemplars en francès a la biblioteca de Montserrat. I per tant, aquesta suma de coses que hauria pogut ser i aquestes cruïlles que la vida li va oferir, l'ha fet el que és algú dedicat als altres, a aquesta cultura catalana, treballada amb rigor, amb professionalitat, amb dedicació, amb pulcritud, i amb un escrupolós amor i estima per aquestes branques que van vestint el tronc que fa arribar la saba fins a les branques més altes. La veritat és que jo m'he apuntat, abans de venir,
unes paraules que ell va escriure en el 50è aniversari de Serra d'Or, una de les seves múltiples ocupacions. Revisava personalment cada número de Serra d'Or fins a donar-li el seu Nihil Obstat particular, la qual cosa feia una feina d'un... Vaja, gairebé, no?, que fregava la perfecció. I deia, va escriure el pare Massot, hem defensat amb les ungles i amb les dents la nostra llengua i la nostra identitat nacional. I 50 anys després continua calent defensar aquesta nostra llengua i aquesta nostra identitat amb les ungles i amb les dents. Gràcies per la part de defensa que has dut a terme, pare Massot, gràcies per l'exemple, gràcies per la dedicació, tens l'estima i la profunda sensació d'admiració i d'estima personal de tots nosaltres. Gràcies, gràcies, gràcies i que sigui per molts anys més. Gràcies.
Molt honorable senyora Laura Borràs, presidenta del Parlament de Catalunya, senyora directora de la Institució de les Lletres Catalanes, il·lustríssima presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, reverendíssim Barabat, autoritats, especialment els que heu vingut expressament de Mallorca i de Menorca, senyores i senyors, amigues i amics. Avui només em correspon agrair profundament tota l'amistat i tota la generositat que em demostreu de tantes maneres amb motiu del meu 80è aniversari. Moltes gràcies a la Institució de les Lletres Catalanes, amb la qual em sento tan lligat des del moment que com a secretari de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes vaig intervenir al costat de Jaume Fuster i de tants altres en la represa d'aquest organisme que havia quedat col·lapsat al final de la Guerra Civil. I durant uns quants anys em vaig formar part del Consell Assessor, on juntament amb els enyorats Joaquim Moles i Isidor Cònsol vam aconseguir que hi fossin tinguts en compte els estudis referents a la literatura catalana contra l'opinió d'altres amics estimats, com ara Jordi Sarsanedas. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, que ha estat i és casa meva des dels meus anys universitaris, des dels 17 anys, a les seves tres seus de la Gran Via, del Palau Dalmases i de la Casa de Convalescència, on som avui. Els estudis universitaris catalans més o menys clandestins que s'hi impartien, vaig tenir la sort de poder assistir a les classes de Joaquim Moles, que van completar en molts aspectes els ensenyaments de l'Universitat Oficial. I més endavant vaig intervenir-hi molt anualment fent algunes conferències als cursos d'estiu organitzats per estudiants estrangers que cada any visitaven també Montserrat. Vaig tenir igualment la sort de posar-me en contacte amb l'aleshores secretari general de l'institució, Ramon Aramon i Serra, al qual dec no solament algunes classes de català, de gramàtica històrica i d'història de la llengua, sinó, sobretot, una ajuda constant i desinteressada que em va introduir en els mètodes de la filologia alemanya que ell havia estudiat i em va iniciar en les tasques editorials de tota mena, tant per a la redacció d'articles, de ressenyes i comentaris, com per a l'edició de llibres i revistes. El meu contacte ininterromput amb l'Institut, on també mantenia una relació molt estreta amb Jordi Carbonell, braç dret d'Aramon, em va dur a participar en reunions encaminades a la seva renovació, fruit de les quals va ser una petició del president Enric Casasses perquè intervingués en una reestructuració de la Societat Catalana d'Estudis Històrics molt esmorteïda, que va dur a la creació de la nova Societat Catalana de Llengua i Literatura, de la qual vaig ser el primer president i a través de la qual vaig poder realitzar, amb l'ajut decisiu de Lola Badia, un vell desig de publicar una revista similar a les que sortien abans de la guerra, Llengua i Literatura, que subsisteix encara avui. Més endavant, en qualitat de president o de president en funcions d'aquesta societat, vaig formar part durant dos períodes de la secció filològica de l'Institut, bé que no em fou possible
d'acceptar els amables oferiments que vaig rebre d'esdevenir-ne membre numerari, atès que les meves obligacions no em permetien d'assistir a les llargues reunions que s'hi feien el divendres o el dissabte. Una mica més tard, gràcies a la insistència de Joaquim Moles i d'Eulàlia Duran, no vaig poder refusar d'incorporar-me a la secció històrico-arqueològica, en la qual, mentre em fou possible, vaig col·laborar de moltes maneres. Igualment, vaig formar i formo encara part del patronat de la Fundació Mercè Rodoreda i del seu equip tècnic. No és estrany, doncs, que senti l'emoció de veure'm en aquesta sala en la qual he intervingut tantes vegades i de tenir com a primera presidenta de la corporació una amiga que ja va formar part del primer Consell de Redacció de Llengua i Literatura i amb la qual he mantingut sempre una relació cordial i sense reserves de cap mena. Moltes gràcies encara a les amigues i als amics que heu volgut prendre part activa en aquest acte, amb unes intervencions plenes d'afecte i d'amistat que em deixen perplex. Sóc ben conscient dels meus límits i sé prou que massa vegades he deixat llacunes sense omplir i m'he fet projectes no realitzats. M'he esforçat sempre, sens dubte, sense aconseguir-ho del tot, per ser fidel a la saviesa oriental que la Bíblia ens ensenya a través del Salm 131. El meu cor no és ambiciós, Senyor, no són altius els meus ulls. Visc sense pretensions de grandeses o de coses massa altes per a mi. Em mantinc en una pau tranquil·la com el nen a la falda de la mare. Tot esperant els vostres dons. He mirat d'ajudar tothom que he pogut i he procurat curar les ferides que hagi pogut causar involuntàriament. Així i tot, em queda molt de camí per córrer i mentre sigui possible ho intentaré amb l'ajuda de tots. I és just que reconegui que moltes de les coses de què heu parlat no haurien estat possibles sense la confiança que m'han demostrat constantment els successius abats de Montserrat i els meus companys monjos i tantes persones que m'han ofert generosament els seus records, que m'han proporcionat tantes informacions noves o que m'han assenyalat errors o omissions que sempre he mirat de tenir en compte. Moltes gràcies, finalment, però no en darrer lloc ni de bon tros, a Maria del Mar Bonet, aquesta mallorquina universal que tots admirem i que ha volgut incorporar al seu repertori cançons populars recollides pel meu avi, que el pare i la mare en cantaven de petit. I no cal dir-ho, el músic valencià Borja Penalba, que l'ha acompanyat tan encertadament. Permeteu-me encara que faci extensiu aquest agraïment tan profund a les múltiples persones que aquests darrers temps m'han demostrat la seva amistat a la premsa, a la ràdio, a la televisió i als diversos mitjans, incloent-hi les xarxes socials. D'una manera especial, voldria recordar els amics del Seminari de Mallorca i els responsables del suplement Bellver del Diario de Mallorca, que m'han volgut dedicar tot un número de la seva revista.
i sobretot Jordi Manent, fill i èmul del meu gran amic Albert Manent, que en conxorxa amb els meus col·laboradors de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, m'ha donat la inesperada sorpresa d'un volum de gairebé 600 pàgines en el qual han intervingut una seixantena de persones. No puc oblidar tampoc el nom de l'historiador mallorquí David Ginard, que ha dedicat pacientment moltes hores a interrogar-me a través del correu electrònic sobre els meus orígens, la meva infantesa i joventut, els meus estudis universitaris i especialment les meves dèries respecte a la història contemporània de les Balears. Tot plegat, reflectit en un petit llibre escrit a quatre mans, editat acuradament per l'editor Lleonard Montaner i per la seva filla Maria. Al llarg d'aquests 80 anys, que avui voleu celebrar, he treballat tant com m'ha estat possible a favor de la nostra cultura i la nostra llengua, tant a Mallorca com a la resta d'Illes Balears i Pitiüses, amb les quals tinc una relació constant i fraternal, com el Principat, on he viscut habitualment des dels 17 anys, a Andorra, on he caminat, he llegit i he treballat moltes hores, al País Valencià, on em considero a casa, a la Catalunya del Nord, on he fet llargues estades a l'estiu per participar en actes organitzats al Monestir de Cuixà i a la Universitat Catalana de Prada, i fins i tot a l'Alguer, que he visitat durant un dels múltiples congressos on he tingut la sort de participar, i que m'han dut a relacionar-me amb catalanòfils d'arreu del món. He patit la situació del català, durant els llargs anys del franquisme. He lluitat per anar-hi en contra i m'he alegrat en veure els progressos que a poc hem anat conquerint. Fa uns quants anys, però, que torno a estar inquiet pel retrocés que dia a dia experimentem tant en l'ús de la llengua com en les contínues mostres de regressió promogudes per les institucions que en teoria haurien de defensar els nostres drets nacionals i culturals, especialment l'administració central i la judicatura, amb la col·laboració dels poders fàctics i fins i tot de les clavegueres de l'Estat, que pugnen per retornar a una Espanya grande, una grande i libre, i que dificulten cada vegada més la projecció interior i exterior de la nostra llengua. Desitjo de tot cor que la situació canviï i dins la meva petitesa faré tots els possibles per aconseguir-ho, unint-me als anhels de tantes persones de bona voluntat. Un cop més, moltíssimes gràcies per la vostra presència i per l'estimació que em demostreu. Disposeu de mi, com fins ara, en tot allò en què us pugui ser útil.